Litoturia patrocina Lorache. Bon dia. Ahir de vesprada tinguérem algunes precipitacions, no va ser tan generals ni tan intenses com estava previst, però va ploure una miqueta. De fet, veurem en el radar d'AEMET com tenim un embolsament d'aire fred que es va desplaçar des del nord de la Comunitat Valenciana, va afectar en primer lloc les zones de l'interior sud de Castelló, algun punt de la comarca de Serrans, comarques més centrals d'Alacant i també de vesprada algun punt de la Marina. Precipitacions no massa importants, els valors, els registres més destacats entre 2, 4, 6 litres per metre quadrat. 6 litres van caure en la zona de la conca alta del Palància, entre 4 i 6 litres per metre quadrat, en algun punt de la comarca de Serrans, entre 2 i 4 litres, i cap al sud destaquen els 3 de Dolores, 4 de Pedreguer, 2 litres a Xàbia, també a Senitja i 2 a Dolores. La resta de precipitacions on no arribaren o quedaran al voltant d'1 litre per metre quadrat. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem com este matí encara quedaven núvols baixos en zones del sud de València, del nord d'Alacant. La inestabilitat, aquest embolsament d'aire fresc, s'ha desplaçat a la zona entre el nord d'Àfrica i les Balears i tenim tres d'aixòs núvols que n'hi ha baixos en les zones de la meitat sud. El dia plou clar a la resta de la comunitat, amb temperatures mínimes que han baixat en algunes zones, en altres han pujat. On estava ennuvolat trobem temperatures entre els 12 i els 14 graus, al litoral de Castelló al voltant de 10-11 graus, a les comarques més centrals els valors de les temperatures mínimes han oscil·lat entre 5 i 9 graus i en punts de l'interior trobem alguna gelada puntual a les zones més altes de Castelló, però la resta de temperatures entre els 2 i els 4 graus. Demà també començarem el dia amb presència de núvols baixos, especialment en les zones més costaneres de València i d'Alacant, més sol a la resta, temperatures sense canvis, encara una ratxeta moderada de vents de gregal a la meitat sud de la comunitat, on la mar estarà un poc més alterada i de vesprada es trencaran molt els núvols, acabarà lluint el sol i pujant lleugerament les temperatures. Unes temperatures les més altes les trobarem a les comarques més centrals, mentre que en punts de la costa, amb l'entrada de vents d'origen marítim, quedaran entre els 20 i els 22 graus. El cap de setmana es presenta estable, amb presència d'alguns núvols en les zones més costaneres dissabte, però amb temperatures més altes. Diumenge, els núvols podien ser més compactes en punts del litoral de València i d'Alacant, on fins i tot podia caure algun ruixat de caràcter dèbil a primera hora del dia, imposant-se el sol a partir de migdia, i dilluns començarem la setmana amb sol i temperatures en ascens. Per tant, per davant, dies d'anticicló amb presència d'alguns núvols baixos, però amb sol i temperatures prou suaus. Litoturia ha patrocinado Lorache.